4 minuts i 3 quarts de nou. Avui, pregunta del dia. La reducció de les xifres de l'atur és una dada esperançadora. Què en penseu? D'aquí una estona començarem a ensenyar, a mostrar aquestes opinions als espectadors. De moment, ara, qui ens dona la seva resposta a aquesta pregunta del dia dels matins de TV3 és el president d'Esquerra Republicana, Oriol Junqueras. Bon dia. Bon dia. Esperançat amb aquesta dada de l'atur del mes de maig, que a Catalunya representa que hi hagi 14.800 persones menys inscrites a les oficines de treball i al conjunt de l'estat 98.000? Una mica, només una mica esperançadora i malauradament no gaire esperançadora. Una mica esperançadora perquè sempre és bo que hi hagi menys gent a la llista de l'atur, però no gaire esperançadora perquè aquí el que cal tenir en compte és quanta gent d'aquesta realment ha ocupat un lloc de treball, per tant, quantes alces hi ha a la Seguretat Social, etc etc. I després tenir en compte també una altra cosa. El comportament de les xifres d'atur és diferent, per exemple, a Barcelona, que a Girona o a Lleida. A Girona i a Lleida és on més ha caigut l'atur, vinculat clarament a una qüestió molt temporal, que és el turisme en el cas gironí i les collites de fruita en el cas lleidatà. En canvi, a Barcelona o a Tarragona, malgrat la força del turisme, que és molta, malgrat això, doncs s'ha mogut menys, ha caigut menys l'atur, perquè hi ha sectors que no s'estan recuperant a l'hora de generar ocupació, per exemple, determinats sectors industrials. I aquí també cal tenir en compte, jo, si m'ho permets, diguem-ne, explico alguna cosa més, que hi ha sectors de la nostra economia que funcionen força bé, per exemple, el nostre sector exportador exporta cada vegada més, que captem bé inversió estrangera, segurament vam ser l'economia europea continental, descomptat el Regne Unit, que més inversió estrangera va captar l'últim any, per tant, funcionen bé les exportacions, funciona bé la captació d'inversió estrangera, funcionen bé alguns àmbits en el, de la recerca, de la investigació, i en canvi, malgrat que aquests elements positius existeixen, i que a més no han deixat d'existir durant tota la crisi, les nostres exportacions han crescut cada any de crisi, al mateix temps això no es tradueix en ocupació, perquè estan creixent sectors que són poc intensius en mà d'obra, i en canvi els que pateixen de debò, els sectors que pateixen de debò, són aquells que tenen molts treballadors. Vostè em diu que és una mica esperançadora, Rajoy l'hem sentit dir que és una bona notícia i que això reafirma la política econòmica dura, ha admès, però la política econòmica que ha estat aplicant el seu govern. El seu govern no aplica una política econòmica dura, sinó que obliga les comunitats autònomes i els ajuntaments a aplicar una política econòmica dura, perquè el govern espanyol, de fet, es queda tots els marges possibles per ell mateix. Recordeu, per exemple, que l'increment de l'IVA i d'impostos especials ha generat 10.000 milions més pel govern espanyol, dels quals a nosaltres, a la Generalitat de Catalunya i als ajuntaments catalans, ens n'ha tocat zero. Ha generat 10.000 milions més pel govern espanyol i a nosaltres ens han tocat zero. O recordeu que, per exemple, l'increment del marge de dèficit entre el primer acord signat pel senyor Zapatero el 2010 i l'actual, que són 33.000 milions de més pel govern espanyol, a Catalunya ens en toquen 180 milions. De 33.000 milions. Per tant, és evident que el senyor Rajoy el que fa és obligar a retallar i, per tant, obligar a retallar en ensenyament i salut, perquè les competències de les comunitats autònomes es concentren bàsicament en ensenyament i salut. La gran part del pressupost de la Generalitat de Catalunya va dedicat a ensenyament i salut i, per tant, cada retallada que li cau a sobre, cada vegada que el govern espanyol ens nega els recursos que són nostres a la Generalitat de Catalunya, inevitablement això cau sobre ensenyament i salut. I què diuen des d'Esquerra? Doncs ho diuen al govern que obtingui ingressos ja, que ho faci a partir de l'impost de successions, i en aquí sí, tenen una estirada i arronsa, perquè uns volen i els altres no. Els altres diuen, Convergència i Unió diu, el govern manté, que s'ha d'esperar a que hi hagi el límit de dèficit marcat. Bé, aquí una primera reflexió que em sembla que és molt important és evident que necessitem recursos perquè està patint alguns dels sectors claus de la nostra societat. Per exemple, hospitals, centres d'assistència primària, escoles, universitats, i no només aquests, diguem-ne, però fonamentalment aquests estan patint molt. Per tant, és evident que necessitem recursos per ajudar aquests sectors. Al mateix temps, també és evident que la pressió fiscal és alta i que apreta molt, diguem-ne. Llavors, aquí, si nosaltres tinguéssim totes les competències, què és el primer que hauríem de fer? Doncs segurament hauríem de rebaixar alguna part de la pressió fiscal, per exemple l'IVA, perquè el que hem de fer és intentar reactivar el consum i ajudar les famílies. Per tant, hauríem de fer tot el possible per rebaixar l'IVA. Malauradament, aquesta és una decisió que correspon al govern espanyol. I, per tant, aquí això no ho podem tocar. Al mateix temps, nosaltres, necessitats de recursos per ajudar les nostres escoles i els nostres hospitals, doncs hem de demanar un esforç a qui més té. I, per tant, el que proposem és que
almenys de forma temporal, hi hagi una mica més de pressió sobre aquelles rendes més altes del país, sobre el 9% de les rendes més altes del país, és a dir, el 9% de les famílies més riques del país, i que aportin una mica més. Quan Convergència i Unió vostè li diu no, de moment ens esperem, impost de successions no, entén que Convergència i Unió no vol collar aquells que més tenen? Convergència i Unió, el que no hauria de fer Convergència i Unió és dir, ens hem d'esperar els pressupostos abans d'aprovar una nova figura fiscal, un nou impost que afecten els més rics, perquè llavors, amb aquest mateix argument, no hauríem de tocar res, no hauríem de fer cap retallada afegida a cap sector de la nostra societat. I és evident que, tant si tenim els pressupostos com si no, i això és el que hem explicat durant tots aquests mesos, i jo em sembla que la majoria de la gent d'aquest país ho ha entès, tant si els tenim com si no els tenim, els diners falten. Perquè qui decideix que els diners hi siguin o no hi siguin és el govern espanyol, no la Generalitat de Catalunya. És a dir, el fet que la Generalitat de Catalunya aprovi o no aprovi pressupostos no varia en res el fet que els diners hi siguin o no hi siguin, perquè qui decideix que hi siguin o no hi siguin és el govern espanyol. Per tant, abans de tocar o de no fixar un impost sobre successions, sobre les famílies més riques del país o sobre patrimoni, perquè nosaltres el que fem és empaquetar una recerca d'uns recursos per ajudar hospitals i escoles que tingui en compte patrimoni i successions, o patrimoni o successions, i estem disposats a discutir quina és la combinació més adequada. En tot cas, el govern el que ha de fer no pot renunciar a aquests recursos, perquè aquests recursos ens són imprescindibles per coses importantíssimes. Després, quan l'economia es vagi recuperant, o quan els impostos que nosaltres paguem l'estat espanyol ens els deixi de prendre, ja prendrem decisions a l'hora de revertir algunes de les retallades, o de revertir potser alguna figura fiscal que és excessiva. Ja ho farem, i d'aquí la idea d'un contracte programa, és a dir, nosaltres el que proposem al govern de Catalunya i als sindicats i a la patronal i a tothom és posem-nos d'acord sobre quines són les prioritats i posem-nos d'acord que quan estiguem recuperant els ingressos, quan els ingressos pugin per la raó que sigui, perquè l'economia es recupera, perquè el govern espanyol ens pren menys el que ens pren, on posarem aquests recursos? Vostè creu que Mas no vol fer pagar els que més tenen? Jo el que dic és que en aquest moment Convergència i Unió té un acord amb Esquerra Republicana, el govern de Catalunya té un acord amb Esquerra Republicana, i el que ha de fer és implementar aquest acord. I aquest acord inclou que buscarem recursos entre aquells que més tenen perquè els necessitem en aquells que més els necessiten. Però el motiu pel qual jo li pregunto, sí, quin és? Vostè no, pel que m'ha explicat, no es creu que sigui que estiguin esperant realment el sostre de dèficit de pressupostos? És que, per molt que es mogui el sostre de dèficit, per molt que es mogui, el sostre de dèficit continua representant una part relativament petita del conjunt pressupostari. Aleshores, quin és el motiu real pel qual vostè, Mas, li diu no? De moment, li posa successions. A mi, el president Mas no m'ha dit que no, eh? A mi, el president Mas no m'ha dit que no en cap moment. A mi, ningú m'ha dit que no, de moment. Per tant, sí, ja... Això s'ho fan el conseller Homs i Marta Rovira, que és la seva número 2. El que diu el conseller Homs és responsabilitat del conseller Homs. En tot cas, jo el que dic... És el conseller de la presidència. Sí, i és la seva responsabilitat. En tot cas, vostè em pregunta, el president Mas li ha dit que no? Resposta, no. El president Mas no m'ha dit que no. Algú li ha dit que no? No. Ningú, a mi ningú m'ha dit que no. A Marta Rovira algú li ha dit que no? Públicament, el conseller de la presidència, el senyor Francesc Homs, ha dit que no fins que hi hagi pressupostos, però ho ha dit públicament. Però en tot cas, no ens farà creure que no ho han parlat amb una reunió amb l'Agència Unió i Esquerra, senyor Junqueras. A mi ningú m'ha dit que no sobre aquesta qüestió. I, per tant, jo continuo donant per vàlid l'acord signat. I l'acord signat que diu que en un context tan difícil com l'actual, en què hi ha nens que no disposen de... o que hi ha dificultats manifestes per pagar la beca menjador o per pagar el transport escolar, doncs en un context tan difícil com aquest hem d'intentar demanar un esforç a qui més té per ajudar a qui més ho necessita. I aquest acord està signat i nosaltres confiem que aquest acord es respectarà. I al marge de que s'aprovin o no s'aprovin els pressupostos i al marge de quan s'aprovin aquests pressupostos, si és que s'acaben aprovant, al marge d'això, el que és evident és que falten molts recursos i que aquests recursos els necessita molt, per exemple, les nostres escoles. I, per tant, hem de fer tot el possible per intentar ajudar-les. Aquest acord de governabilitat entre CiU i Esquerra signava fa gairebé 6 mesos, el pròxim dia 19 farà 6 mesos exactes. Posi'm alguns exemples de coses d'aquest full de ruta que van marcar vostès que s'hagin assolit.
Doncs, per exemple, en tota la qüestió del procés es va avançant, segurament es va avançant menys ràpid del que molts voldrien, però en tot cas es va avançant. Aquí tenim un següent pas important, que és que l'acord estableix que abans de mig any, per tant, abans del 30 de juny, s'haurà demanat al govern espanyol la possibilitat de fer aquest referèndum per la via de la llei de referèndums de Catalunya, que el Tribunal Constitucional va posar en suspensió durant uns mesos, però la suspensió està aixecada, per tant, aquí s'ha d'aprofitar. Cada eina que tinguem l'hem d'intentar aprofitar. Tenen cita ja a la Moncloa per anar a demanar això abans del 30 de juny? Això és evident que qui presideix el govern i qui està en el govern és Convergència i Unió, i en aquest cas el president Mas, i per tant són ells els que hauran de decidir exactament en quin moment ho fan, però en tot cas el procés va avançant amb totes les dificultats que vostè i tothom es pot imaginar, que són moltes, perquè el que és evident és que ens posaran tants pals a les rodes com podran, no? I avui mateix alguns diaris... Jo tinc avui aquí, per exemple, La Razón, que titula Montoro bloquea la financiación del plan soberanista de Mas i diu que Hacienda devuelve a la Generalitat les factures que no sean de sanitat i educació con cargo al Fondo de Liquidez Autonómico, que és el famós FLA. Sí. Què en sap vostè d'això? En sabem el que diu la premsa i en sabem el que és una evidència, que és que els diners dels quals disposa la Generalitat de Catalunya els decideix el govern espanyol. I això que Esquerra Republicana explica des de fa tant de temps i que alguns es negaven a acceptar que fos així, doncs tot demostra que és així. Qui decideix els diners que té la Generalitat de Catalunya és el govern espanyol. I és el govern espanyol el que decideix quines factures es paguen i quines factures no es paguen. I poso un exemple, Si el govern espanyol, que és el que acaba decidint què és el que es paga i el que no es paga, decideix que no es paga no sé què de la Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals, doncs vostè es pot imaginar quin impacte té això sobre aquesta casa. I això més val que ho anem explicant. M'ho puc imaginar, però expliqui'ns-ho. Doncs si és el govern espanyol qui decideix quines factures es paguen i no es paguen, i efectivament és així, és el govern espanyol el que ho decideix, la conseqüència pot ser que el govern espanyol pot acabar tancant el que li dongui la gana. Per tant, pot acabar tan clar. Si no es paga cap factura de TV3, doncs expliqui'm vostè com tirarem endavant TV3. I si el govern espanyol decideix no pagar cap factura vinculada, per exemple, en l'àmbit de la justícia, que és el que es deriva d'aquest titular d'aquí, doncs expliqui'm vostè com pagarem els funcionaris en l'àmbit de la justícia. I si el govern espanyol decideix no pagar les factures que corresponen al cos de Mossos d'Esquadra o al cos de Bombers, com ho pagarem? Si els diners no els té la Generalitat de Catalunya, malgrat que els impostos els paguem nosaltres, els diners no els tenim nosaltres, els té el govern espanyol. I això més val que ho anem explicant, perquè és evident que la situació és molt dura, i precisament perquè és molt dura, i precisament perquè és molt desesperada, precisament per això hem de posar el futur del nostre país, i per tant dels nostres impostos, i de les nostres escoles, i dels nostres policies, i dels nostres bombers, en mans dels ciutadans de Catalunya. Està fent discurs de la por, vostè, amb aquests arguments? No, el que estic explicant és el que diu la premsa avui, que diu el Ministeri d'Hisenda. I és el que el ministre d'Hisenda diu cada dia. Encara que hi hagi alguns catalans que facin veure que no ho senten o que prefereixin fer veure que no ho senten. Però això és així. És a dir, qui decideix quins diners té i quants diners té la Generalitat de Catalunya és el Ministeri d'Hisenda, el senyor Cristóbal Montoro. És ell qui ho decideix, no la Generalitat de Catalunya. Per què? Per una raó molt simple. Perquè és ell qui decideix si ens podem endeutar o no, és ell qui decideix en quina quantitat ens podem endeutar, és ell qui decideix el valor de les transferències, és a dir, és ell el que decideix si una operació del que sigui, un trasplantament de fetge, val 100 o val 120 o val 150 o val 80, ho decideix el ministre d'Hisenda. Senyor Junqueras, davant d'això, vostè què és el que faria? Doncs posar el futur de Catalunya en mans dels ciutadans de Catalunya. O sigui, convocaria ja la consulta. Nosaltres estem convençuts que quan abans posem el futur de Catalunya en mans dels ciutadans de Catalunya, per tant, quan abans donem als ciutadans de Catalunya l'oportunitat de decidir democràticament el nostre futur, millor. Vostè convocaria ja la consulta. Tan aviat com sigui possible. La democràcia, tan aviat com sigui possible. Les coses bones no cal fer-les esperar. Les coses bones, quan abans millor. Especialment si aquestes coses bones ens han d'estalviar coses tan dolentes com totes aquestes que estem dient i que estem veient. Tan important és poder arribar a la consulta com poder governar el país l'endemà. Sap de qui és aquesta frase? Podria ser meva. No sé si és meva o no, però podria ser meva. Doncs és de Dolors Comats. Ho deia dilluns en aquest mateix programa. Què fa que Iniciativa i Esquerra ara mateix no vagin a l'una si aquesta frase que pronunciava ella aquí
avui, potser m'acaba de dir, podria ser seva. Doncs és una molt bona pregunta, perquè nosaltres el que estem convençuts és que amb Iniciativa compartim moltíssimes coses, i el que volem és compartir-nes moltes més. Doncs no ho sembla, senyor Junqueras. Doncs miri que ens hi esforcem, eh? En els darrers dies ho hem vist via Twitter, entre vostè mateix i el senyor Joan Herrera. Clar, perquè nosaltres el que sí que lamentem molt és que s'afirmin coses que no són certes. I nosaltres el que és evident és que volem ajudar a la nostra societat, i la millor manera que tenim d'ajudar a la nostra societat és tenir els recursos. I aquests recursos es compten en forma d'impostos que tenim a disposició. I aquests impostos els té el govern espanyol. I, per tant, el que hem de fer tots és dir, escolti, els impostos que paguem els ciutadans de Catalunya, qui se'ls queda? I en funció d'això sabrem si els tenim o no a disposició per ajudar la gent d'aquest país. I escolti, si qui sigui, Iniciativa o el Partit Socialista de Catalunya, ens ajuden a l'hora de dir, escolti, del pressupost de la Generalitat de Catalunya en decideix la seva composició en forma de transferències, en forma d'endeutament i en forma de deutes que el govern espanyol té a la Generalitat de Catalunya, amb totes aquestes formes, qui el decideix és el govern espanyol, no pateixi que ens posarem d'acord, perquè nosaltres el que sí que tenim clar és que el que hem de fer és ajudar a qui més ho necessita. I precisament perquè volem ajudar a qui més ho necessita, doncs volem trobar recursos, encara que sigui de forma temporal, per exemple, intentant demanar a les famílies més riques del país una mica més d'esforç, una mica més, en forma de patrimoni o en forma de patrimoni i successions o amb una combinació de patrimoni i successions, perquè és que els diners els necessitem. Si això no aconsegueix que tiri endavant, que Convergència i Unió li digui sí aquesta proposta de l'impost de successions, què passarà? Ho dic també perquè la seva número 2, Marta Rovira, en les últimes hores també ha explicat, ha donat per fet que, depèn com vagin les coses, potser s'ha d'anar amb el pressupost prorrogat durant tot el 2013, durant tot l'any, perquè si es posen al setembre i ja hauran de començar a pensar en els del 2014, i més valdrà deixar-ho. Nosaltres per què ens dediquem a la política? Per què estem aquí? Estem aquí per intentar ajudar la gent. D'acord? Per què serveix el procés cap a la independència del país? Per què serveix? Perquè la gent visqui millor. Per tant, aquest és el nostre objectiu, que la gent visqui millor. Per tant, hem de fer tot el possible perquè la gent visqui millor. I hem d'ensenyar a la nostra societat que estem fent tot el possible per ajudar-la. I, per tant, escolti, nosaltres el que li diem al govern de Catalunya, i està signat amb un acord, és hem de procurar ensenyar a la nostra societat que estem fent tot el possible perquè la nostra societat estigui millor. Perquè, si no, el que estaríem fent és desprestigiar la funció que s'espera de qualsevol govern. Hi ha qui pensa que no es veuria millor amb la independència. Per exemple, Núria Marín, que és l'alcaldessa de l'Hospitalet de Llobregat, és, en aquest cas, del PSC. Vostè fa campanya a favor del sí. Vostè és alcalde de Sant Vicenç dels Horts. Entén les crítiques a Núria Marín? Les crítiques... quines crítiques? Les crítiques que se li fan per haver fet aquesta campanya amb Octavetes de no la independència i de dir que la consulta pot esperar. Em sembla molt bé que hi hagi gent que estigui a favor i em sembla molt bé que hi hagi gent que estigui en contra. El que sí que estic convençut és que hem de tenir l'oportunitat de dir que estem a favor i estem en contra. I la millor manera de demostrar-ho és fent una consulta, fent un referèndum, donant l'oportunitat als ciutadans a decidir. Ara, escolti, que cada polític hauria de ser conseqüent amb allò que pensa. Per tant, si ella pensa que és millor el no, doncs que defensi el no, però que ens deixi a tots nosaltres defensar el sí, igual que faig jo. Jo amb ella la deixo defensar el no, només faltaria. I quan ella vulgui votar que no, a mi em semblarà perfecte, però amb ella li ha de semblar perfecte que jo vulgui votar que sí. És que, a mi és senzill. Jo insisteixo, la diferència entre aquells que defensem el sí i aquells que defensen el no, no està tant en que nosaltres defensem el sí i ells defensin el no, sinó que nosaltres volem que voti tothom, els del sí i els del no, i ells no volen que voti ningú, ni els del no ni els del sí. A vostès les enquestes a Esquerra els donen uns bons resultats, si haguessin eleccions amb intenció de vot, però tenen una cua de palla. O bé governen amb Convergència i Unió o tenen suficient suport per governar sols? Perquè, per exemple, un acord amb el PSC, vostè el veuria? S'imaginaria, per exemple, amb un govern amb Núria Marín de consellera? La pregunta té una resposta molt fàcil. Vostè s'imagina Esquerra Republicana amb un govern amb algú que no vulgui posar el futur de Catalunya en mans dels ciutadans de Catalunya? Oi que no s'ho pot imaginar? Doncs perquè és inimaginable. Perquè nosaltres és evident que no arribarem a un acord de govern amb ningú que no tingui com a prioritat posar el futur de Catalunya en mans dels ciutadans de Catalunya. Està segur que el president Mas vol fer la consulta? Jo hi confio, hi haig de confiar, hi vull confiar i faré tot el possible perquè sigui així.
Vostè coneix molt bé el ministre Margallo. És que si no ho fem així, no ens en sortirem. És a dir, si aquest país no agafa les regnes del seu futur en les seves pròpies mans, no se'n sortirà. Si aquest país no pot decidir sobre els seus impostos, no se'n sortirà. I l'única manera que tenim de decidir això és tenir el poder polític propi d'un estat. Necessitem les millors eines possibles per ajudar la nostra gent. I preguntava el Margallo, ministre al qual vostè coneix molt bé de la seva etapa al Parlament Europeu. Exacte, a Europa. A mi em diuen que és el membre de l'executiu de Rajoy que més clar té que si es fes una bona oferta a Catalunya, l'independentisme es desinfla. Doncs que si ho creu oportú que la faci, diguem-ne. Jo sóc responsable del que Esquerra Republicana fa i diu, no del que diuen i fan els altres. Vostè creu que el govern espanyol s'està plantejant fer una bona oferta a Catalunya? Estic segur que no, però en tot cas, si la volen fer, que la facin. I aleshores què? La fan i vostè... Tremolaria? Home, va, com vol? Nosaltres tenim claríssim el que estem fent aquí. Jo sóc independent... No li pregunto pas per vostè. Bueno, en tot cas, jo sóc responsable del que Esquerra Republicana fa i diu. Si el govern espanyol fa una bona oferta, a mi em sembla genial que faci una bona oferta. Esquerra Republicana continuarà fent i dient el mateix, que és que no podem estar en mans de les decisions arbitràries que prenen els governs espanyols. I que el que necessitem és estar en mans dels nostres propis ciutadans. Per tant, a mi les ofertes que facin o no facin és la seva responsabilitat i em sembla perfecte que facin l'oferta que vulguin. En tot cas, el que és inqüestionable és que els ciutadans de Catalunya estaran millor si tenen el futur del seu país a les seves pròpies mans. I a més, el govern espanyol que oferti el que vulgui. Però, escolti, això no ho haig de contestar jo. Això, tots aquells que creuen que el govern... O que creuen o que volen creure o que ens volen fer creure... que no és el mateix, que el govern espanyol farà una bona oferta, doncs que s'espavili. Li pregunto a vostè, perquè és el president d'un partit amb el qual el govern, Convergència i Unió, que és el partit que governa Catalunya... I jo li contesto amb molta claretat, diguem-ne. I li dic, tots aquells que creguin que el govern o vulguin creure, o que ens vulguin fer creure, insisteixo que no és el mateix, que el govern espanyol farà una oferta, doncs que se'n vagin a parlar amb el govern espanyol i que vinguin amb l'oferta ben empaquetadeta i ens la posin sobre la taula en el conjunt de la societat catalana. Ja està. I per tant, escolti, els que... I si pot ser, que vinguin junts el senyor Rajoy i el senyor Rubalcaba. Està dient el mateix que va dir el president Mas fa només uns dies a la jornada del Cercle d'Economia de Sitges. Estem en sintonia, veu? Almenys en això, en d'altres coses, potser no, però amb això segur. Digui-me en què no estan en sintonia. No, potser amb això que vostè em plantejava, de si una mica més d'impostos de successions i de patrimoni o no. Doncs jo crec que sí, jo crec que hem de demanar una mica més d'esforç a qui més té per ajudar qui més ho necessita. I escolti, si no tinguéssim problemes per pagar les beques menjador i no tinguéssim problemes per pagar el transport escolar, jo potser no insistiria tant en buscar més recursos. Però oi que tenim problemes de veritat en els nostres hospitals, en els nostres centres d'assistència primària, a les nostres escoles i a les nostres universitats, doncs com que tenim problemes de debò, hem de fer tot el possible per intentar solucionar-los. Li fa ràbia que els que deien que amb vostès, amb Esquerra, no hi hauria pressupostos, de moment estan tenint raó? No, home, no, perquè no hi ha pressupostos, senzillament perquè nosaltres no som els amos dels nostres ingressos. Si vostè no hi fos, sí, ho hauria pactat ja amb algú, no? Això ho haureu de preguntar amb ell. Què en pensa, vostè? No m'agrada especular. M'agrada explicar el que passa, m'agrada intentar descriure amb la màxima precisió possible la realitat del nostre país, però no m'agrada especular sobre el que hauria pogut passar si els altres haguessin fet, si no haguessin fet. No ho sé. En tot cas, Esquerra Republicana està aquí per garantir què? Està aquí per garantir que la gent, els ciutadans de Catalunya, entenguin que... Els nostres recursos no els decidim nosaltres, que els nostres recursos els decideix un altre, que els impostos que nosaltres paguem se'ls queda un altre, i que és aquest altre el que decideix quants diners disposa la Generalitat de Catalunya i disposen els nostres ajuntaments. I és molt important que els ciutadans de Catalunya entenguin que el pressupost de la Generalitat de Catalunya no el decideix la Generalitat de Catalunya, ni el Parlament de Catalunya, ni per tant els ciutadans de Catalunya. El pressupost de la Generalitat de Catalunya no el decideixen els ciutadans de Catalunya, perquè qui decideix el total pressupostari és el ministre d'Hisenda, que no té el suport majoritari ni del govern de Catalunya, ni del Parlament de Catalunya, ni dels ciutadans de Catalunya. I, per tant, quan el senyor Mariano Rajoy diu «Usted no puede hablar en nombre de Catalunya porque no le voten todos los catalanes...» Això li deia ahir en el Senat a Clarías. Doncs la mateixa. Doncs el senyor Rajoy no pot parlar en nom d'Espanya perquè no té el suport de tots els ciutadans de l'estat espanyol. Li pregunto per Xavier Martorell, perquè això sí que ha passat, el director de Serveis Penitenciaris de la Generalitat.
presentava ahir a la tarda, ja ha fet públic aquest comunicat, presentava ahir a la tarda la seva renúncia a iniciativa pròpia. Ha dimitit. Vostès han reclamat també que ho fes fa més d'una setmana en comissió parlamentària. Nosaltres hem insistit, i moltes vegades, que fins i tot a risc de ser injustos, fins i tot a risc de ser injustos, hem d'exigir la màxima transparència i la màxima claretat possible a tots els responsables polítics. I, per tant, si Esquerra Republicana en alguna ocasió s'ha trobat davant de qualsevol mena de dubte, Esquerra Republicana ha pres mesures molt clares i molt contundents. I, per tant, esperem de tothom que intenti comportar-se en la mateixa direcció. I, per tant, què ha de fer el senyor Martorell quan es veu sota sospita de tot el que se sospita que potser ha fet? Doncs el que ha de fer és dimitir. I igual que vam dimitir de president de la secció local de Convergència Democràtica de Catalunya a Sant Cugat del Vallès, ha de dimitir dels seus càrrecs públics. Perquè si no és el més adequat, si hi han sospites que l'inhabiliten per ocupar un càrrec orgànic dintre del seu partit, amb més raó l'inhabiliten per ocupar un càrrec públic en el govern del nostre país. És que jo em sembla que això és una obvietat, i per tant el que lamento és que coses que són molt òbvies triguin tant a decidir-se. Perquè no contribueix a que la gent confiï en el seu govern i confiï en el conjunt dels polítics del país. I les decisions s'han de prendre quan toca. I si una cosa és clara, no cal fer-la esperar. Creu que ha estat iniciativa pròpia, realment? No em toca a mi valorar si és iniciativa pròpia o no. En tot cas, ja no ocuparà el càrrec que públic ocupava com a director general de presons, i em sembla que això és una bona notícia. No l'ha d'ocupar. I, escolti, si algun dia es resol, i es resol favorablement per ell, etc etc, doncs tots farem reconeixement de que, escolti, miri, vostè va plegar, i potser no hauria d'haver plegat, però i ara li reconeixem que... Però, mentrestant, no hi ha de ser. Xavier Martorell, que recordem, no està imputat. Qui sí que ho estan són tres diputats de Convergència i Unió, entre ells Oriol Pujol. Haurien també de plegar, haurien de deixar el seu escó al Parlament? Fixi's que aquí hi ha un matís, només un matís, que és que el càrrec de diputat és un càrrec d'elecció per part dels ciutadans. I si tu plegues d'aquest càrrec, en cas de que d'aquí tres dies et desimputin, no pots recuperar la teva acta de diputat per la qual et van votar els ciutadans. Mentre que, en canvi, un càrrec de govern, un càrrec a l'administració, pots plegar avui i et poden tornar a posar demà passat, si calgués. Fet aquest matís, que és un matís important, jo em sembla que quanta més llum, quanta més transparència, quanta més exemplaritat, millor. I fins i tot a risc de ser injustos, fins i tot a risc de ser injustos, cal prendre decisions i cal permetre que els ciutadans puguin confiar tant com sigui possible en les seves institucions. Ara no m'ha quedat clar, però haurien de marxar aquests tres diputats o no? Perquè m'ha fet el matís que també li pregunto. Sí. Hauria fet si fa sis mesos no hagués signat l'acord amb Convergència i Unió? Jo crec que sí que l'hauríem fet, perquè, de fet, quan això afecta amb un diputat del Partit Socialista, que l'afecta, nosaltres defensem exactament el mateix. És a dir, quanta més llum, millor. A risc de ser injustos, s'han de prendre decisions. L'únic matís que fem en això és l'acte de diputat, com el fet de ser un acte de regidor, és d'elecció popular. T'ha votat els ciutadans. I si perds aquest acte, si renuncies a aquest acte, perquè demà passat et desimputen, doncs tu no la pots recuperar. Per tant, entenem aquest argument, l'entenem. Segurament Esquerra Republicana no faria això que estan fent els altres, però l'entenem. Ara, la resta s'han d'apartar. Oriol Junqueras, gràcies per haver estat avui aquí als Matins de TV3. Fins la pròxima, que vagi molt bé. Ha estat un plaer, moltíssimes gràcies. Passen 9 minuts de les 9 del matí. Avui, pregunta del dia, la reducció de les xifres de l'atur és una dada esperançadora, que en diuen els espectadors, ho sabrem d'aquí uns moments, també sabrem que és el que responen els tertulians avui, en Jaume Clotet, el Juanjo López Borniol, la Sara Moreno i el Rafael de Ribot, avui dimecres.